Bona nit. Aquest pròxim cap de setmana arriba la primavera i amb la previsió de l'arribada del bon temps després d'un hivern molt irregular, amb temperatures per sobre de la mitjana i amb pocs registres de pluja. És per això que les administracions es posen en marxa i activen els protocols necessaris per evitar possibles incendis. En aquest sentit, l'alcalde de Terrassa ha dictat el Ban Anual de Prevenció d'Incendis Forestals als boscos del nostre terme municipal. Ampliem detalls abans per al sumari. El pícnic jazz arriba a la 18a edició amb una gran participació. El torrent de la Font d'en Sagrera, al parc de Vallferdís, s'ha omplert de gent disposada a gaudir de 6 hores de música en directe. Terrassa s'ha tornat a volcar aquest dissabte amb una nova jornada de donació de sang impulsada pels bombers i el Banc de Sang. En total, més de 200 donants han passat pel Saló de Plens de l'Ajuntament. El Terrassa s'ha retrobat amb la victòria davant el Figueres després de gairebé 3 mesos des del darrer triomf. Un gol de Borges ha donat 3 punts importantíssims per allunyar-se del descens directe. Un solitari gol de Matías Rey dona el títol de Copa del Rei al Polo davant de la Gara. El club de Campo suma la 13a Copa de la Reina en derrotar el Júnior. Com dèiem, demà dimarts s'activa el protocol de prevenció d'incendis forestals als boscos de Terrassa. La normativa vigent prohibeix encendre cap mena de foc, llançar objectes encesos, abocar materials que puguin iniciar o propagar un incendi i utilitzar pirotècnia en terrenys forestals o bé al voltant. Aquest proper cap de setmana arriba la primavera i això en principi és sinònim de bon temps. Si a més hi afegim que venim d'uns mesos de molt poca pluja, això es tradueix en un elevat risc de foc al nostre entorn natural. Per aquest motiu, les administracions es posen en marxa i activen els protocols necessaris per evitar-ho. En aquest context, l'alcalde de Terrassa ha dictat el Ban Anual de Prevenció d'Incendis Forestals als boscos del terme municipal. L'avís contempla actuacions generals per tot l'any, però també actuacions concretes pel període de risc, comprès entre el 15 de març i el 15 d'octubre. En aquest document es recorda que la normativa vigent prohibeix en aquest període encendre cap mena de foc, llançar objectes encesos, abocar materials que puguin iniciar o propagar un incendi i utilitzar pirotècnia en terrenys forestals o al seu voltant. Tampoc es poden fer cremes de restes vegetals a tot el terme municipal durant tot l'any. L'Ajuntament de Terrassa disposa d'un pla de prevenció d'incendis forestals on es recullen les accions a prendre en el terme forestal destinades al manteniment de camins de la xarxa bàsica de prevenció i vigilància, punts d'aigua i altres actuacions per la preservació del medi natural. Per aquestes finalitats disposa de la col·laboració de l'Agrupació de Defensa Forestal de Terrassa i dels voluntaris forestals. Canviem de tema. Èxit de participació en la Vodafone You Survival Zombie celebrada a Terrassa aquest dissabte a la nit. 3.500 persones han pogut posar-se la pell de zombis recorrent tota la ciutat i superant proves fins a arribar a l'Hospital del Tòrax. Sèries, pel·lícules, videojocs i ara real games. Els zombis no han passat de moda i prova d'això ha estat l'apocalipsi zombi que ha arribat a Terrassa aquest dissabte a la nit. Més de 3.500 persones han participat en un joc de rol que ha transcorregut pels carrers de la ciutat entre les 11 de la nit i les 7 del matí. La preparació ho ha estat tot i per això el recinte firal ha acollit maquilladors i participants amb l'objectiu de reproduir escenes d'allò més reals. Hoy sé que han preparado un final especial en el Hospital del Tórax, ya que teníamos ese excelente escenario de películas de miedo, ¿no?, donde se ha grabado películas como REC y películas americanas que Filmax ha rodado aquí, pues cuando nos lo han dejado nos ha hecho mucha ilusión y hemos dicho el final para la gente que logre llegar allí va a ser en el Hospital del Tórax y vamos a hacerles pasar un mal rato en ese escenario tan increíble. Les encanta el zombies, en Dona Morbo y la culpable la meva dona. A mí la adrenalina, me encanta. La nit ha començat a la plaça Nova amb instruccions i corredisses. Zombis vinguts d'arreu del territori espanyol han iniciat, doncs, una aventura que per a molts ha estat més que llarga. I és que 8 hores d'atenció amb l'únic objectiu d'arribar viu a l'Hospital del Tòrax, després d'haver passat per diferents espais públics de la ciutat, ha provocat més d'un crit i més d'un atac de nervis. Lo más importante es que la gente se lo pase bien e intentar que piensen que esto es un apocalipsis zombie de verdad. Sobre todo muchos sustos, jugar con el miedo psicológico de decir te voy a perseguir y te voy a comer o simplemente voy a hacer como que te persigo o acorralar. Es mucho más divertido asustar que matar.
Aquesta edició del Vodafone You Survival Zombie ha superat tots els rècords. Fins a Terrassa s'han desplaçat quasi 300 persones de l'organització i 3.500 participants, dels quals només 1.700 són de Catalunya. Des de l'Ajuntament s'ha fet una valoració més que positiva. Estem encantats aquí a Terrassa. El Survival Zombie ha batut tots els rècords. Terrassa Power, estamos a tope! I aquest cap de setmana també hem tingut una cita multitudinària a la nostra ciutat. El Pícnic Jazz ha omplert el Parc Vallparadís amb 25.000 assistents que han pogut gaudir d'un cartell de luxe i 6 hores de bon jazz. El Pícnic Jazz de Terrassa ja és major d'edat i és que aquest diumenge ha arribat a les 18 edicions amb una participació més que significativa. Gent vinguda d'arreu ha gaudit de més de 6 hores de música en directe al torrent de la Font d'en Sagrera, al Parc de Vallparadís. És una xifra rodona, és un festival de xifres rodones. 35 anys de festival i 18 anys del Pícnic, se'ns ha fet major d'edat. La veritat és que hem fet un esforç en fer una programació atractiva, que sempre és la novetat, i aconseguir que el festival creixi en quant a la seva participació. Ho hauríem de fer més vegades, la veritat, perquè és espectacular veure això a Terrassa, la veritat. Música a l'aire lliure, el parc com està... A mi m'encanta, jo intento vendre tots els anys. El tret de sortida l'ha donat el swing de la Locomotora Negra, la que ha succeït a l'escenari el New Quintet del jazzista més internacional de casa nostra. Jordi Rossi, al vibràfon, ha capitanejat una banda d'autèntic luxe amb els nord-americans Mark Turner, Peter Bernstein, Doug Weiss i Al Foster. La tarda ha continuat amb el jazz fusió d'una de les bandes més històriques del país, com és Pegasus, i la nova formació de David Giorcelli i Esther Wax, que han ofert cançons del nou disc Come With Me, a l'estrena de la Wax & Boogie Big Combo, una formació on el rhythm blues, el blues, el boogie-boogie i el swing, en majúscules, han estat els encarregats de posar punt i final a la festa del Pícnic Jazz 2016. I aquest penúltim cap de setmana de festival ens ha portat també grans noms de l'escena internacional, com el pianista Kenny Barron o el guitarrista Mike Junior Watson. El concert de Barron era exclusiu a tot l'estat. El segon cap de setmana del Festival de Jazz de Terrassa ha comptat amb una de les primícies de l'edició 2016 que commemora els 35 anys d'història del certamen. Ha vingut de la mà de Kenny Barron, un dels músics més apreciats pels incondicionals d'aquesta cita. El músic de Filadèlfia ha tornat a la Jazzcava per presentar el seu nou treball, The Book of Intuition, en un concert exclusiu a Espanya. I el pianista ho ha fet en forma de trio, acompanyat dels seus músics habituals, Kiyoshi Kitagawa al contrabaix i Jonathan Blake a la bateria. D'estil refinat, articulat i imaginatiu, el jazzman és reconegut actualment com una influència determinant per a pianistes com Eric Reid, Danilo Pérez o Benny Green. Una altra de les cites del festival ha estat el concert de la Junior Watson Band. La ja tradicional nit de blues ha descobert aquesta vegada una de les llegendes del West Coast Blues i del blues elèctric modern. Amb gairebé 30 anys d'experiència a les seves espatlles, Mike Junior Watson ha arribat a l'estatus de músic de culte, com una de les veus més singulars i originals en fusionar diversos estils per crear-ne un de propi. Influenciat per referents com Tiny Grimes, Oscar Moore i Bill Jennings, entre molts d'altres, s'ha construït un lloc propi en la història contemporània del blues amb un estil sobri i elegant, però amb una forma de tocar imprevisible i espontània. A Catalunya ha debutat com a líder amb una formació amb Juho Huskeinen, un dels saxofonistes tenors més coneguts a Finlàndia, Bill Trojani i el bateria Alex Petersen. I els que també han tingut el seu moment en el marc de la programació del certamen han estat els joves integrants de la Big Band del Conservatori, dirigits, com sempre, per Guim García Balasc. Han començat les actuacions de manteniment dels paviments asfàltics en alguns punts de la nostra ciutat, unes feines que duraran un parell de mesos. Avui, per exemple, li ha tocat el torn al carrer de Roig Ventura. En els següents dies es continuarà amb les avingudes del Vallès i de Madrid i el carrer d'Aneto, amb una superfície que supera els 600 metres quadrats. Els operaris treballaven aquest dilluns en la millora del paviment asfàltic del carrer de Roig Ventura, en el tram comprès entre la carretera de Matadepera i Consell de Cent.
Els treballs formen part d'un seguit d'actuacions de manteniment que es faran en els propers dos mesos a diversos punts de la ciutat. L'objectiu és fer reparacions parcials de les vies segons el seu estat de conservació. A banda del carrer de Roig i Ventura, també s'actuarà a diferents punts de les avingudes de Madrid i del Vallès, a més del carrer Aneto. El termini de realització de les obres de millora és de dos mesos. Les vies principals de la ciutat, així com el tramat interior, absorbeixen diàriament un nivell de trànsit que produeix un desgast del ferm existent. Per això es fa necessari un manteniment o reposició del paviment per tal de garantir una utilització segura pels vehicles. Els treballs consisteixen en el reforç del ferm existent i la reposició de la senyalització viària horitzontal. Les obres tenen un cost d'uns 23.000 euros. El grup municipal de Ciutadans instarà l'Ajuntament de Terrassa a instal·lar sanitaris públics portàtils al Mercadal de Martí l'Humà. La regidora Carmen Ortuño ha anunciat que traslladarà la proposta a la propera Junta de Portaveus. Des de la formació consideren que és una necessitat imprescindible que els assistents al mercat dels dimecres puguin tenir accés als banys, sobretot si es tracta de persones amb problemes de salut com els malalts de Crohn o de colitis ulcerosa. Des de Ciutadans lamenten que el consistori no ho tingués en compte quan es va fer el trasllat del Mercadal des del barri de Montserrat a l'Avinguda Béjar, sobretot tenint en compte que l'afluència és d'uns 8.000 visitants setmanals. El grup ha inclòs la petició d'instal·lar sanitaris en el marc de les iniciatives contemplades en la campanya de la Generalitat No Puc Esperar, que compta amb l'adhesió, entre d'altres, del mateix Ajuntament de Terrassa. Els bombers han aconseguit sumar més de 200 donacions de sang en la segona edició de la campanya organitzada amb el Banc de Sang i Teixits. Terrassa s'ha tornat a bolcar aquest dissabte amb aquesta iniciativa solidària que sobretot pretén atraure nous donants. Després de l'èxit assolit l'any passat, Terrassa s'ha tornat a bolcar aquest dissabte amb una nova jornada de donació de sang impulsada pels bombers de la Generalitat i el Banc de Sang i Teixits. En total, prop de 200 donants han passat pel Saló de Plens de l'Ajuntament entre les 10 del matí i les 8 del vespre. La campanya de donació, que s'estén a tot Catalunya, ha estat tot un èxit i ha superat amb escreix la xifra de l'any passat. Amb aquesta iniciativa es pretén atraure nous donants per als dies previs a Setmana Santa, amb l'objectiu de mantenir les reserves. I és que, malgrat cada sang se'n necessita sempre, i a períodes de l'any en què esdevé un bé escàs, sobretot la del tipus negatiu. Això entra dins del context de lo que seria la donació d'abans de Setmana Santa. Nosaltres, el Banc de Sang i Teixits, que té sang per tota Catalunya, amb aquestes èpoques de l'any hi ha una davallada de les donacions, motivada per la grip, motivada per el fred, per diferents coses, i sempre abans de Setmana Santa tenim d'intentar incrementar els estocs que nosaltres tenim. D'aquesta manera, sota l'eslògan "Els bombers t'acompanyen a donar sang", s'ha organitzat un conjunt d'activitats al llarg del dia al Raval de Montserrat. Els bombers han fet diverses exhibicions de les activitats que duen a terme amb la participació dels diferents parcs de la comarca, d'entre les quals ha destacat la demostració de rescat que ha protagonitzat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Aquesta campanya es fa arreu de tota Catalunya. En el cas de Terrassa, doncs, tenim diverses unitats ara per mostrar a la ciutadania, doncs, els treballs que fem, no? A banda de l'activa participació dels bombers, també s'hi han sumat grups de cultura popular per fer més atractiva la iniciativa. Així doncs, els Diables de Terrassa, els Geganters, el Bitxo, els Bastoners, el Drac, els Castellers, concerts de jazz i una cercavila de circ han estat alguna de les actuacions que han amenitzat la jornada. I us parlem ara de la nova campanya de Prodis per guanyar socis després dels 1.000 donatius per la furgoneta. La campanya Posa't la corbata de Prodis s'estendrà per les xarxes socials i la protagonitza el José, un usuari del Centre de Paràlisi Cerebral de Terrassa. La campanya s'ha presentat durant la inauguració oficial de la nova furgoneta de l'entitat. Fa mesos que circula per Terrassa, però no ha estat fins aquest divendres que s'ha inaugurat oficialment. És la furgo de Prodis, la furgoneta que dona servei a persones amb mobilitat reduïda de l'entitat per acompanyar-los al teatre, a la piscina, a les excursions o al mas que l'entitat té a Valldoreix. Ha estat finançada amb 1.000 microdonacions a raó de 30 euros cadascuna. Per això tota la furgoneta està retolada amb els noms d'aquests 1.000 donants, ja siguin persones, entitats, grups d'amics o fins i tot programes de la ràdio municipal.
És una furgoneta que va carregada no només de 1.000 noms, sinó de 1.000 històries, no? Perquè hi ha històries personals, gent que ens ha portat moltíssims noms, nens que han trencat la guardiola per fer la seva aportació. Vull dir que el que ens satisfà molt és que, a part de que puguem tenir aquest vehicle, que ens va molt bé sobretot per les persones de paràlisi, perquè puguin fer totes les activitats que fan i totes les sortides, ens fa il·lusió perquè veiem que és una cosa compartida amb la ciutat, no? Que la gent s'hi pot identificar molt. També aquest divendres s'ha presentat la campanya Posa't la corbata de Prodis. Es tracta d'ajudar el José, l'usuari del centre de paràlisi cerebral protagonista de la campanya, a buscar socis que ajudin a sostenir econòmicament totes les activitats que fa l'entitat. A banda d'una font de finançament, la campanya busca difondre per les xarxes socials la tasca de Prodis, que també estrena nova web. Volem que tothom es posi aquesta corbata, que es faci fotos amb aquesta corbata i que les pengi totes les xarxes socials, que s'inundin totes les xarxes de les persones amb les corbates perquè sàpiguen que existeix aquesta campanya en què et pots fer soci de Prodis i del projecte del José, i si et fas soci amb la teva aportació, després rebràs una altra corbata, una corbata de les de veritat, de roba, que voldrà dir que estàs participant en l'empresa del José. En la presentació de la furgoneta i de la nova campanya Posa't la corbata, els Minyons de Terrassa han fet un pilar de dol per la mort de la Carmen, usuari de Prodis i membre de la colla, com la seva parella, el Josep Maria. Ara, amb l'arribada de la primavera, ve també l'època, la moda de les comunions, una moda amb vestits de comunió que també ha evolucionat. Una de les botigues terrassenques especialitzades en aquesta roba és Buben. Demà dimarts tornarà a organitzar la desfilada anual que celebra el Cinema Catalunya per mostrar les seves novetats. Al mes de maig arribaran les comunions i és per això que a aquestes alçades molts dels preparatius ja han d'estar enllestits, com per exemple la roba que es posaran els nens i nenes. Una de les botigues especialitzades en vestits de comunió, Buben Loft, organitza aquest dimarts una desfilada al Cinema Catalunya en la que hi participaran una vuitantena de petits models. És una mica un final de festa. Fem tota la temporada de comunió, que comença el mes de gener, els nens venen a buscar el vestit, i una manera d'agrair, de fer-los passar una experiència diferent, és fer preparar aquest red carpet, que no és més que una desfilada on els nens ensenyen una mica el que fem, no tot perquè el que fem es veu aquí, però sí que s'ho passen molt bé. Les tendències en la roba de comunió han canviat els darrers anys i sobretot s'han diversificat. El tall clàssic ha deixat pas a propostes que sovint imiten looks adults. Un nen molt esportiu, un nen trencador. Tinc un nen trencador, jo. Tinc un nen més, sí, més casual, més, bueno, una mica hipster ara, que aquesta paraula està tan de moda. I les nenes, bueno, molt romàntiques o clàssiques, depèn de les tendències també. Buben Loft treballa amb dissenys propis de Mercè Soler i també amb altres marques. Obrim els esports. Com cada dilluns en directe, saludem el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Francesc. Hem de parlar del Terrassa, que per fi ha trencat una ratxa que un ja no recorda quan es remunta la darrera vegada que havia guanyat. Ahir va tornar a guanyar. Quant temps feia que el Terrassa no guanyava? Es pot dir que l'última vegada va ser l'any passat que va guanyar. És a dir, estem parlant del mes de desembre del 2015 i l'important és que sembla ser que aquest tercer canvi a la banqueta anem a veure si funciona o no funciona. Anava a dir, ha plogut molt, però no, tampoc ha plogut gaire, però tampoc. Ha passat temps, 3 mesos, des de l'any passat. Sí, sí. Ahir victòria a casa davant del Figueres. Sí, sí, i per la mínima. Doncs sí, feia pràcticament 3 mesos que el Terrassa no guanyava, o el que és el mateix, encara no coneixia la victòria aquest 2016. El tercer canvi a la banqueta, com dèiem, amb l'arribada de Toni Rodríguez, sembla que està canviant aquesta dinàmica, la d'un equip que anava directe cap al descens de categoria. Ha estat un triomf a patiment, però el gol de Borges davant el Figueres ha servit al Terrassa per agafar aire i pensar ja en escalar posicions per allunyar-se de la zona perillosa de la classificació. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria en el debut de Toni Rodríguez davant de la seva afició, després de pràcticament 3 mesos des del darrer triomf al Camp del Morell. 11 jornades on els agarencs només havien sumat 2 punts de 33 possibles. La víctima ha estat la Unió Esportiva Figueres, a qui ha superat per 1-0 amb un gol de Borges a la sortida d'un córner. A la primera meitat, Jou i Joan Grassa han pogut avançar al Terrassa, però l'ocasió més clara l'han tingut els empordanesos.
Pedro supera per velocitat Borges, però no pot amb Manu Martín, que tornava a recuperar la titularitat en aquest partit. Amb empat a 0 s'ha arribat al descans. A la represa, el Terrassa ha seguit buscant la porteria visitant i ha obtingut el seu premi. En el minut 58, Borges ha rematat al fons de la porteria un servei de córner de Xavi Boniquet. Un gol que s'ha celebrat com feia mesos que no se celebrava. Tot i l'avantatge, els de Rodríguez han perdut l'ordre defensivament i el Figueres ha estat a punt d'empatar en una immillorable ocasió de Serra Mitja. Amb els visitants volcats a l'atac, el Terrassa ha pogut sentenciar el contracop. Víctor Merchant, amb una rematada fluixa, i sobretot Carles Güell, en temps afegit, han tingut la sentència. I ara ja no val una altra cosa més que sumar 3 punts. S'han sumat, a més, sumem amb estratègia, que és el que sempre patíem, i em quedo amb el treball d'aquests jugadors. O sigui, no puc dir una altra cosa. Que hem tingut moltes carències? Sí, moltes. Però entre 3 punts. O sigui, ara ja no val una altra cosa que no sigui sumar. Sí, però ara tampoc podem pensar que ja està tot fet. O sigui, ara hem guanyat el primer. No ens podem permetre el luxe d'ara viure d'aquesta victòria. Amb aquesta victòria, el Terrassa guanya un lloc a la classificació. És 16è i es distancia 5 punts de les places de descens. Diumenge, al camp del segon, al Gavà, escenari perfecte per veure si ha arribat o no la recuperació dels agarencs. I a la Copa del Rei d'Hoquei Herba, en canvi, no han pogut celebrar cap títol terrassenc. El club Agara es va plantar ahir a la final i va tenir les seves opcions davant els anfitrions al Polo, però els ratllats no van estar encertats en atac i un solitari gol de Matías Rey en el tram final va acabar decidint la Copa. Ha tornat a creuar en el camí de l'Agara i aquest cop l'ha deixat sense la Copa del Rei, després de guanyar-lo en la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions de la Diagonal. El conjunt ratllat ha fet un notable torneig. Divendres es desfeia del júnior per 3-2 als quarts de final, mentre que dissabte derrotava l'Atlético San Sebastián per 5-2 a la semifinal. El Polo també havia superat les dues eliminatòries prèvies, golejant 4-0 l'Atlètic als quarts de final i superant per la mínima el club de Campo abans de plantar-se a la final. En el decisiu partit, un gol de Matías Rey punxant la bola en un penal córner i quan només quedaven 7 minuts per acabar, ha donat la tercera copa al Polo en els últims 4 anys i el 28è títol en el seu palmarès. La valoració fue o es muy, muy buena. Sí, creo que supimos competir y hemos competido como se compite en una final. Y bueno, una situación fija fue la diferencia. Nosotros también tuvimos oportunidades y no las pudimos meter. Las pequeñas diferencias son las que hacen a uno campeón o segundo, ¿no? Y nosotros esas diferencias hoy no las supimos aprovechar. Bueno, un partido casi épico porque nosotros veníamos de 2 partidos durísimos contra los rivales directos de la parte alta de la liga. Hemos tenido que luchar la final contra el segundo que está a 2 puntos, o sea que ya te puedes imaginar la complejidad, sobre todo física, de la competición. Y encima hemos intentado presionar, hemos intentado ir a por el partido desde el minuto 1 hasta el final y bueno, nos ha salido bien, o sea que el esfuerzo ha sido terrible. Rey ha estat escollit millor jugador del torneig, el seu company Mario Fernández millor porter, mentre que Peyu Azcoaga de l'Atlético San Sebastián s'ha emportat el premi al màxim golejador. La medalla de bronze ha estat per al club de Campo, que ha derrotat 5-2 al conjunt basc. La Copa de la Reina, en canvi, ha marxat a Madrid. El club de Campo agafa el relleu del Polo i suma el seu 13è títol després de derrotar ahir el júnior per 1-0. La final d'aquesta Copa ha estat molt equilibrada i no s'ha decidit fins l'últim quart, quan Belén Iglesias ha convertit l'únic gol del partit sense deixar temps de reacció a les santcugatenques. De fet, el júnior va impedir dissabte l'accés del Club Deportiu Terrassa a la final, en superar el quadre de Ferran Díaz per 1-0. Un solitari gol de Cristina Guiné a l'inici de la semifinal va ser suficient per batre un Terrassa que ha ofert una excel·lent imatge en aquest torneig. En el partit per la medalla de bronze, però, el conjunt de les Pedritxes no ha tingut opcions davant l'SPB Complutense i ha perdut per 5-0. Els títols individuals han estat repartits. Rocío Gutiérrez, del Club de Campo, ha estat escollida millor jugadora. Lola Riera, de l'SPB Complutense, màxima realitzadora, mentre que Meritxell Grau, del Júnior, ha estat designada millor portera. Millors notícies ens arriba de la natació i, concretament, del Campionat d'Espanya adaptat per seleccions autonòmiques celebrat a Sabadell aquest cap de setmana.
La collita de Sarai Gascón ha estat excepcional. 6 medalles d'or, un rècord del món i 2 d'Espanya, aconseguint també 3 mínimes pels Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. La garenca, escollida fa uns dies millor esportista de Terrassa, ens continua portant moltes alegries. Un rècord del món, 2 d'Espanya i un total de 6 medalles d'or. Aquest és l'excel·lent botí aconseguit per Sarai Gascón aquest cap de setmana, durant la celebració del Campionat d'Espanya Absolut de Natació Adaptada per Seleccions Autonòmiques que s'ha disputat a Sabadell. Una competició on els nedadors i nedadores busquen la mínima per als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. La nedadora del Club Natació Terrassa ha batut el rècord del món als 50 metres papallona S9, amb uns extraordinaris 31 segons i 72 centèsimes. Una prova, però, que no s'ha inclòs als Jocs de Rio. Sí que hi són, el 100 papallona, distància on Gascón ha aconseguit la mínima en batre el rècord d'Espanya amb un crono d'1:09:31. L'altra mínima per als Jocs Paralímpics l'ha aconseguit els 100 metres lliures, on la garenca també ha batut el rècord estatal amb un temps d'1:03:34. Bueno, aquesta competició, tots els participants, els que van anar a estar a la selecció espanyola, han preparat aquesta competició, ja que bueno, és un test per aviam si es fan les mínimes de cara als Jocs. Hi ha molt bon nivell, ja que bueno, es prepara tothom molt bé per aconseguir les seves millors marques, per aconseguir aquest passaport de cara als Jocs, i la veritat és que hi ha hagut molt bon nivell. M'acabo d'anar a 100 metres papallona i m'acabo de fer la meva millor marca, igualat la marca que vaig fer al Mundial en aquesta prova, i bueno, la veritat és que estic molt contenta. Les altres 3 medalles de Gascón han arribat als 50 metres lliures, amb mínima B per a Rio de Janeiro, i el relleu català del 4 per 100 metres estils i del 4 per 100 metres lliures. Els altres 2 representants del Club Natació Terrassa en aquest campionat, Pau González i Judit Pérez, han brillat en rebaixar les seves marques. González ha estat segon i tercer en 200 i 100 metres braça SB6. Per la seva banda, Pérez s'ha penjat la plata en 50 i 100 metres braça SB13. Tots dos nedadors, conjuntament amb Gascón, han contribuït a la victòria de Catalunya en la classificació per comunitats autònomes. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, victòria dissabte del Club Natació Terrassa per 6-7 a la piscina del Mediterrani, una setmana després que tots dos equips es veiessin les cares als quarts de final de la Copa del Rei. El conjunt dirigit per Didac Covacho ha fet un partit molt complet des del punt de vista defensiu, però en tasques ofensives no han sabut un cop més aprofitar les accions en superioritat. Tot i això, ha controlat el partit i sempre ha dut la iniciativa al marcador, però amb mínimes avantatges en els dos primers quarts. Al descans guanyaven 3-4. Un parcial de 0-2 a la represa ha encarrilat el triomf del Terrassa, tot i que el Mediterrani ha disposat d'una última acció per empatar el partit. Fran Sánchez, amb 3 gols, ha estat el màxim realitzador del partit. Els agarencs es mantenen quarts amb 39 punts a només un del tercer, el Canoe. La Lliga s'aturarà fins al proper 16 d'abril per la disputa del torneig preolímpic de Trieste, a Itàlia, competició on Espanya buscarà la classificació pels Jocs Olímpics de Rio. No tindrem Francesc waterpolo durant unes setmanes perquè no només ha de jugar aquest torneig preolímpic la selecció espanyola masculina, sinó també la femenina, on Paula Leitón també ha entrat en la convocatòria per a aquest estatge que està preparant el conjunt de Miki Oca. Anem a veure si, o esperem que hi hagi waterpolistes terrassencs, no només en aquests torneigs preolímpics, sinó que esperem que també estiguin en els Jocs Olímpics de Rio. El que sí que queda clar és que el Natació Terrassa li té agafada la mida al Mediterrani, en aquesta temporada. Aquesta temporada, perquè va patir-ho seu, la passada i l'anterior també. Molt bé, Joan, esperem que la propera vegada també continuïs portant-nos bones notícies pel que fa a l'esport local, perquè déu-n'hi-do la ratxa que portàvem. Molt bé. Potser és una mica agafi, també. No, home, no, que va, que va. Gràcies, Joan. Vinga, Francesc, adéu. La Companyia Nacional de Danza, formada per una quarantena de ballarins i ballarines, ha actuat aquest dissabte al Centre Cultural. La companyia, dirigida actualment per José Carlos Martínez i durant molts anys per Nacho Duato, ha vingut a Terrassa amb un espectacle que ret homenatge a Enric Granados. Els amants de la dansa i de la música clàssica han tingut una cita aquest dissabte al vespre al Centre Cultural de Terrassa. El motiu ha estat el centenari de la mort del pianista i compositor lleidatà Enric Granados. La Companyia Nacional de Dansa ha portat a Terrassa un espectacle en forma d'homenatge.
L'obra inclou peces musicals coreografiades que relacionen Granados amb altres autors a través del llenguatge, de la dansa i d'una posada en escena que el director José Carlos Martínez ha cuidat fins l'últim detall. Es un programa que muestra la evolución que ha tenido la Compañía Nacional estos últimos 5 años, que yo estaba al mando, y pues va desde el clásico del siglo XIX, que es Raimonda, por donde termina el espectáculo, hasta una pieza contemporánea creada por Dimo Kirillov. Yo creo que es importante traer a la gente a que vean su primer espectáculo de danza. Hay mucha gente que no sabe lo que es eso, entonces cree que es algo aburrido, que no le gusta y tal, pero hemos hecho muchos programas y además tenemos un programa educativo y pedagógico en la compañía para eso, para conseguir que jóvenes que vengan a ver un primer espectáculo de danza. Aquesta és la segona vegada que la companyia visita la Sala Terrassenca en el marc de la temporada BBVA de dansa. El Centre Cultural és l'únic espai privat de Catalunya amb temporada estable d'aquesta categoria artística. La Companyia Nacional de Dansa va oferir aquest mateix espectacle tot just fa una setmana al Gran Teatre del Liceu. La prestigiosa companyia estatal, amb seu a Madrid, compta amb un total de 45 ballarins professionals de 14 nacionalitats diferents. I del Centre Cultural al Teatre Principal, que acollia aquest diumenge la representació de l'obra Marits i Mullers, emmarcada en la temporada estable del CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. L'obra està dirigida per Àlex Rigola i té com a protagonistes Andreu Benito, Joan Carreras, Mònica Grenzel, Sandra Monclús, Lluís Villanueva i Mar Ulldemolins. L'Andreu, escriptor i professor de literatura, i la seva dona Mònica, que treballa en una revista d'art, no es poden creure que els seus millors amics, la Sandra i el Joan, aparentment una parella perfecta, hagin decidit separar-se. La notícia farà que la parella comenci a plantejar-se si el seu matrimoni és realment sòlid. Marits i Mullers és una adaptació del guió escrit per Woody Allen de la pel·lícula del mateix títol que es va estrenar l'any 1992. Protagonitzada per ell mateix i Maya Farrow, el film va guanyar el Premi BAFTA al millor guió original i va ser un èxit tant de crítica com de públic. I volem acabar l'informatiu amb unes imatges d'una notícia que ja hem donat compte fa uns moments. Estem parlant de l'apocalipsi zombi que ha envaït la nit de dissabte a diumenge a Terrassa amb més de 3.500 participants. El joc de rol ha transcorregut pels carrers de tota la ciutat durant 8 hores d'atenció amb l'únic objectiu d'arribar amb vida a l'antic hospital del Tòrax. Els deixem amb imatges força espectaculars d'aquesta invasió zombi. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé, bona nit. Bona nit.